Hola, soy Juanjo Roda, adivinaros. En un moment en què la cuina està molt de moda i el que vol ser algo entre la seva colla d'amics, veïns, companys, a la faena, ha de ser una mica un cuinetes, no? Pa poder estar a la onda, pa poder estar en boca de tots. Pues, o sea, llegimos el llibre La cuina al mercat i aprenem una miqueta els quatre trucs importants, necessaris i bàsics pa poder triomfar en el món social. Trobem un receptari, una cuina clàssica, tradicional, però molt de mercat, molt arrelada a Vinaròs, com per exemple la llipebre de gatets, i després tenim els productes molt d'aquí, com són els llagostins bullits, per aprendre a fer uns llagostins bullits, un carpaccio llagostins, tenim uns llagostins en quinoa, en romer, són uns llagostins en ou frigits, i acabem, doncs, no ho sé, tenim plats més moderns, com per exemple el Dràcula de Frigo, no en el seu palet, sinó servits en una copa, en un sorbet, en fruites, en la Coca-Cola granitzada i els petacetes, per tota la gent de més o menys la meva edat, que no podien comprar-nos aquell Dràcula de 35 pessetes, però ara molt podem fer en una copa i acabant això, triomfant en una taula, una bona sobre taula. Tots els nivells, per exemple, el que us deia antes, tenim plats que són una miqueta més elaborats, com podrien ser algun gelat, el Dràcula, tenim plats de cuina molt tradicional, aprendrem a fer uns llagostins bullits i aprendrem a fer unes roques, uns bombons de xocolata, que són plats per fer a la cuina en els xiquets. En èpoques de vacances com a l'estiu, a la Setmana Santa, vacances de Nadal, en aquest llibre tenim la possibilitat d'entretindre els xiquets durant un matí o una tarda a la cuina i poder fer en ells aquests plats. No? Jo crec que aquí els que més m'ha costat, entre cometes, de fer han sigut els plats que ha après a fer a casa de meus pares o sobretot de les abueles. No? Tots són els que més a gust he transportat al llibre i que a la vegada més me costava ficar, no? Per allò de no deixar-me res, de mantindre que el record que jo tenia que es quedés totalment plasmat i que després el que vull és que la gent quan ho feia a casa el surti tal qual com jo recordo els seus plats. No?